Em dic Tura Sangles, soc d'Ordis, vaig estudiar aquí a Figueres el batxillerat artístic i després vaig estudiar Belles Arts a Barcelona i un màster de producció i recerca artística. I ara estic mig aquí, mig allà i tinc l'estudi aquí i amb un peu a cada banda. L'obra que tinc exposada és molt diversa, tant en tècnica com en materials. Hi ha molta peça relacionada amb el propi cos, no és una cosa volguda, però és una cosa que m'hi he trobat, suposo que és perquè és el que tinc més a mà. I tot el meu treball és anar estirant el fil, no dic vaig a caminar cap a aquesta direcció, sinó que em trobo un objecte o m'interessa explorar una tècnica i llavors a partir d'aquí vaig estirant el fil i acabo realitzant les peces. Aquesta peça es titula Per a Isabel, és la peça que ha adquirit el museu i està inspirada en una de les històries del Decameró de Boccaccio. La història és que Llorenç i Isabel estan enamorats, són amants, i Llorenç és el mosso de la família d'Isabel i els germans d'Isabel no els agrada, no ho veuen bé. Llavors maten a Llorenç i Isabel no sap què s'ha fet del seu amant fins que Llorenç se li apareix en somnis i li explica on els seus germans l'han enterrat. Isabel va buscar-lo i efectivament el troba allà, però com que no es pot endur el cos sencer, s'endú només el cap i l'amaga dins d'un test i planta una alfàbrega. I l'alfàbrega creix preciosa perquè està regada amb llàgrimes. Al final els germans se n'adonen que alguna cosa passa amb aquesta alfàbrega i es desfan també del test, descobreixen que hi ha el cap de Llorenç i Isabel acaba morint de pena. I aquesta peça és com una ofrena a Isabel, d'aquí ve el títol, i perquè pugui plorar per sempre el seu amant. La peça està feta en una capella del segle XIX i el test és de marbre i la planta és de plata. Amb el meu treball m'agrada molt treballar amb objectes trobats i sobretot treballar tècniques diverses i materials nobles. Penso que és important que el material vagi al servei de la idea.